Hola, bon dia, benvinguts a la primera classe. Avui dilluns tenim a primera hora matemàtiques i espero que ja heu vist el vídeo d'explicació que us vaig fer, una miqueta per a veure com funcionarem. El primer dia, avui dilluns toca matemàtiques, aleshores anem a treballar una miqueta el tema nou que teníem previst. El tema 9 era el tema 7, ens tocava avui començar aquest tema i aquest tema és la divisió de números decimals. Vam treballar els números decimals, aproximacions, multiplicació per números seguides per unitats seguides de 0, divisions i demés. En primer lloc anem a recordar una miqueta com este tema de divisions, el que ja sabem. Divisió d'un número decimal entre la unitat seguida de zeros. Per dividir el número decimal entre la unitat seguida de zeros es desplaça la coma a l'esquerra tants llocs com zeros tinga la unitat. Aleshores, són unes operacions que les podem fer de cap, que ja estàvem fent les de cap, contem els zeros i correm la coma a l'esquerra. Recordem, a l'esquerra perquè és divisió. Si fos multiplicació seria cap a la dreta. Tenim així en la pàgina 103 tenim una activitat del baix que ja saps, completa en el quadern. Les farem, no copiem ni l'enunciat ni res, fiquem l'1, la pàgina que toca, la data si voleu, i completem 2,35 dividit entre 10, doncs 0,235, la primera us la regalo jo, i així successivament, ràpidament. Aquesta activitat no ens pot suposar molt de temps. Després, anem a començar una vegada recordat això, anem a començar en la divisió d'un número decimal entre un número natural. Pàgina 104, i bé, anem a començar. Llegim l'enunciat. Elena ha preparat un pastís de xocolata que pesa 4,125 kg i el vol partir en trossos iguals. Quan pesarà cada tros si fa 3 trossos iguals? Aleshores hi haurà que dividir els 4,125 kg que té el pastís dividit entre 3, que són les parts que volem repartir este pastís. Aleshores, posarem, com teniu així, posarem en primer lloc, conforme teniu així, posarem en primer lloc el número, és a dir, el pes total que pesa el pastís i les persones en les que es repartirem. En principi s'oblidem de la coma, i fem com si fos una divisió normal i corrent. 4.125 dividit entre 3 ens donaria 1.375 i la divisió és exacta. Què passa? Que com tenim la coma, el número decimal té 3 dècimes, 3 centèsimes, aleshores posarem la coma darrere de la única unitat que té. Aleshores es quedaria 1,375 kg. És un poc lògic. Recordem el que vam estar fent de les estimacions. Pensem, si dividim 4 dividit entre 3, aproximant el 4,125, l'aproximem a 4 a la unitat, 4 dividit entre 3 donarà 1, algo. Aleshores podem veure damunt si la divisió és exacta, 1,375, ja podem pensar que probablement la tinguem bé. Segona opció. Quan pesarà cada tros si fa 5 trossos iguals? Anem a fer el mateix, però dividit entre 5. Així que passa que el primer número és menor com que la part entera del dividend és 4, és menor que el divisor, que és 5. Aleshores, el primer número que tenim que posar és un 0. Fiquem 0, continuem, baixem, fem l'1, 41 entre 5. 41 entre 5 a 8. Són 40, 8 per 5, 40, sobraria 1. Aleshores tenim el 0 i seguim el 8, el 2 i el 5. I fem completament el mateix. La divisió donaria exacta, fem completament el mateix. Com que la coma va després del primer número, doncs nosaltres fem el mateix.
ficaríem el 0, el 8, el 2 i el 5, com el 0 seria en aquest cas el primer número. Com podem saber més o menys si està bé? Sabem que 4 és menor que 5, aleshores és pròxim, serà quasi 1. 0,825, si arredonirem a la unitat, què es donaria? Ens donaria 1. Aleshores, cada tros pesarà 0,825 quilograms. Així tenim, esta és l'explicació. Després tenim així les activitats, la 1, la 2 i la 3, que són les que anirem a fer avui. Són fàcils, vull dir, la primera sí que és un poc més laboriosa, hi ha que anar dividint. Si es fixeu, mireu, en el primer exemple, vegem que són 36,28 dividit entre 4. Què passa? Que 3 és menor que 4, però 36, que és el número natural, no és menor que 4. Aleshores, així no serà 0, serà 9, perquè 36 entre 4 és 9. No les he calculat, però pense que són exactes totes, per mirant els números aproximadament, per això. En la segona columna tenim la primera, 3,672, dividit entre 6, per això segur que ens dona 0, algo, conforme hem vist lo de davant, que si el divisor és menor que el dividend és menor que el divisor, perdoneu, el resultat serà 0, algo. Doncs fem l'activitat 1. L'activitat 2, calcula el factor que ens falta en cada multiplicació i explica com ho fas. 9 per quin número dona 12,33. Ahir hem d'assabentar, sí que sabem com s'ha de fer. Recordem dels temes anteriors. Si el dividend és el que sabem i el divisor és el que no sabem i sabem el resultat, què farem? Dividir el dividend entre el resultat. I si és el divisor el que no coneixem, doncs multiplicarem, si és el dividend el que no coneixem, multiplicarem el divisor per el resultat. I així. Ja vos he dit jo a la segona part. Fem les operacions i després, breument, expliquem com ho he fet. La mateixa explicació que vos he donat jo és la que teniu que fer. Bé, en les vostres paraules. I la tercera són els problemetes. Resol. L'associació d'excursionisme ha reservat 35 habitacions iguals d'un hotel per al cap de setmana. Han pagat 1.676,50 euros en total per l'allotjament. Quant ha pagat per cada habitació? Tenim el preu total, tenim les habitacions que hem contratat i volem saber quant hem pagat per cada una. Aleshores, estem parlant de divisions, no cal que doni més informació. Segon, en el sopar, els 43 excursionistes han gastat un total de 505,25 euros. Han pagat la factura a parts iguals entre tots ells. Quants han pagat cada un? Tenim el preu total del sopar i les persones que han estat sopant. I ens diu que tots han pagat el mateix. Aleshores, el mateix. Hem de veure quant ha pagat cada persona. Recordeu, quan posem el resultat, quant ha pagat per cada habitació? Per cada habitació s'han pagat tants euros. Estem parlant d'euros. En el segon, quant ha pagat cada un? Cada un ha pagat X euros. No ho deixem en blanc. Són euros, són euros. Doncs això. Bé, recordeu fer la divisió i oblidar-se de les comes. Una vegada tenim la divisió, tenim el resultat, ja posem la coma on pertoque. Si el número natural és 1, doncs la coma vendrà en el 1. Si el número natural és 2, la coma vendrà després del 2. Si aquest número l'hem dividit dues vegades. Si l'hem dividit només una vegada, com és el cas de l'activitat 1, que són 36,28, com el primer és 0, recordeu que la unitat, el 0 a l'esquerra, no té valor. I després, si la unitat és menor que el divisor, recordeu que és 0, doncs bé, fem les activitats, la 1, la 2 i la 3, i de la pàgina 102, recordeu que heu de fer també
Activitat 1, 102 no, perdoneu, 103, l'activitat 1, val? La de divisió de números decimals en la unitat seguida de zeros. Superfàcil, de cap. I sí que vull que la feu de cap. Val? Un 0, una posició a l'esquerra. Dos zeros, dos posicions. Tres zeros, tres posicions. Si se'ns acaba el número 0, i pam, pam. Jo vos recomano que aneu ficant les comes, val? Bé, jo crec que esta és la primera sessió, prou facileta, igual és una miqueta curta, però bé, ho deixarem així i de moment i el pròxim dia, si teniu qualsevol dubte, recordeu, adreceu-se per correu electrònic sense cap problema. Val? Vinga, moltes gràcies i ens vegem en la propera classe.